Hola, el tema d'aquest tutorial és la creació d'un qüestionari en format test, en format examen. Els qüestionaris en format d'examen amb retroalimentació diferida són una excel·lent manera d'avaluar el coneixement dels estudiants i una eina molt útil per a l'avaluació sumativa. A continuació veurem instruccions sobre com crear un qüestionari en format test dins de la plataforma Moodle. Les instruccions les veurem pas a pas dins de la nostra plataforma Moodle de Eloi Drassanes. El primer pas que veurem és accedir al Moodle i seleccionar el curs. Pas segon, afegeix un mòdul de qüestionari. El tercer pas és configurar les opcions generals per crear un qüestionari en format test, en format examen. I, finalment, afegeix les preguntes del qüestionari. Aquests 4 passos els veurem ara mateix dins de la nostra plataforma Moodle de Eloi Drassanes. Primer pas, hem d'obrir la nostra sessió dins del Moodle i aquí estic situada als meus cursos i seleccionaré aquest curs. Aquí estem a la part central del curs i a continuació hem de seleccionar la unitat on volem pujar, on volem crear aquest qüestionari. A continuació, hem de clicar al mode d'edició, que està aquí a dalt a la dreta. D'aquesta manera podem oferir la possibilitat d'afegir activitats i recursos. Anem cap a sota i afegim el recurs del qüestionari. Ho tinc aquí com destacat i es troba també aquí dins d'activitats. Molt bé. I ja arribem al tercer pas, que és crear els paràmetres del qüestionari. Bé, hem d'afegir el nom d'aquest test, com que és un qüestionari en format test, ho especifico sobre frases fetes. A la descripció, opcionalment, es pot afegir una descripció que informi els estudiants sobre el contingut i la durada de l'examen. Això és opcional. Ja podem tancar la part general. A continuació, a la temporització, es pot posar la data en què s'obre el qüestionari i una data en què es tanca el qüestionari. També es pot especificar el límit de temps que volem que els alumnes tinguin per poder fer aquest qüestionari. Això ja és opcional si voleu habilitar tot això. Tanquem. I la qualificació ara, molt important. Intents permesos hem de posar, volem donar 3 oportunitats perquè puguin fer aquest qüestionari que és en realitat un examen, o voleu donar una oportunitat. Això ja depèn de cada professor. I el mètode de qualificació, la qualificació més alta, s'ha de deixar. I clar, si és un intent, ja es guarda la nota del primer intent. Si doneu la possibilitat de fer 3 intents, es guardarà la qualificació més alta d'aquests 3 intents. Aspecte. Pàgina nova, cada pregunta, cada 5 preguntes. Això ja és opcional. Comportament de la pregunta. Ja per defecte està dissenyat per fer una retroalimentació diferida. Així que aquí en realitat no cal fer res. Aquí sí que podeu clicar barreja dins de les preguntes. Si és una opció múltiple, es barregen les respostes cada vegada que s'obre el qüestionari. Podem deixar-ho tal qual. Aquí no cal que feu res perquè tot queda marcat en funció del que hem clicat aquí. Bé, l'aparença, sí, mostra la fotografia de l'usuari, és una forma de personalitzar el qüestionari. Sortirà la imatge petita que han pujat al perfil. Aquí de moment ho deixem, aquí tampoc, però la retroacció global sí que és important. Com que és un test, podeu posar diferents tipus de retroacció. Un alumne que ho ha fet tot molt bé, podeu fer un comentari aquí, fins a 90% o el 85%. Després podeu afegir més camps de retroacció.
us he pujat un document sobre la retroalimentació global en els qüestionaris de Moodle en format test. Per a un alumne molt bo, o un que ho ha fet bé, o un que té una puntuació justa per aprovar, o un que no ha aprovat el test. Aquí hi ha propostes de com es pot respondre o quina retroalimentació es pot donar. Tanquem la retroacció global. Aquí no cal fer res, aquí tampoc. I compleció de l'activitat, molt important. Aquí sí que heu de clicar, fer 2 clics i es mostra l'activitat com a completada si es compleixen les condicions. I la condició és que l'estudiant ha de rebre una qualificació per completar aquesta activitat. Ja tenim aquests 2 marcats, des als canvis i visualitza. Ara arribem al quart pas, que és afegir una pregunta. Afegeix una pregunta i aquí podem obrir, afegeix, i teniu 3 opcions, una pregunta de nova creació, una del banc de preguntes o una pregunta aleatòria del vostre banc de preguntes d'altres qüestionaris. Afegirem una pregunta nova. Agafaré, per els diferents tipus de pregunta hi ha tutorials específics. Ara agafaré aquesta de arrossegar i deixar dins d'un text. Afegeix. Ara prepararé ràpidament aquesta pregunta. Bé, ja he creat aquesta pregunta i nom de la pregunta, molt important, posar el nom i especificar que és la pregunta número 1 dins d'aquest test. D'aquesta manera serà més fàcil trobar-lo al banc de preguntes. Bé, he editat una mica la pregunta. Aquí tenim 5 frases fetes amb animals. S'ha de llegir el significat de les següents frases fetes i arrossegar els animals que encaixen dins de les corresponents frases fetes. Aquí tenim les definicions i la frase feta. I he posat 1, 2 i són els animals corresponents que estan més a sota. Hi ha un tutorial específic per a aquesta tipologia d'exercici. Bé, intents múltiples aquí es pot penalitzar. Jo això sempre ho deixo en 0. Bé, des als canvis i ja tenim una primera frase, una primera pregunta. Es poden anar afegint tantes com vulguem. Aquestes són 5 diferents frases fetes, així que posaré com nota 5 punts. Aquí podem modificar la nota. Sempre l'últim és sempre la versió darrere d'aquesta frase, o sigui, d'aquesta pregunta. Bé, aquí es pot tornar a modificar. Si entrem aquí, podem modificar el que vulguem i des als canvis. Ara veureu que aquí tenim ja 2 versions. Ha d'estar clicat sempre a l'últim. Bé, veurem ara com queda això dins el qüestionari. Test. Previsualitzem el qüestionari. Aquí tenim la primera pregunta i sobre el tauler de navegació pel qüestionari. Com que és un qüestionari tipus test, no hi ha una retroacció immediata. Els alumnes no tenen l'opció de comprovar al moment si és correcta o no. També podem continuar editant la pregunta. Si veiem que hi ha una errada d'ortografia, del que sigui, i volem modificar alguna cosa, es podem editar des d'aquí. Bé, és frases fetes amb animals, anar a dormir amb les gallines, posem aquí. Ara ho faré ràpidament. Bé, he respost ràpidament, anar a dormir amb les gallines, que seria correcte, agafar el bou per les banyes, fer volar coloms, i aquí ja he fet aposta, això ho he fet malament, està com, en lloc de com una cabra, com la mosca, i afluixar una cabra. Els alumnes, com vegeu, no tenen l'opció de comprovar el moment ni de corregir, perquè és un examen, és un test. Ara cliquen a acaba l'intent, envieu tot i acaba, i rebran la seva qualificació. Han obtingut 3 punts sobre 5 i podran veure quines tenen correctes i on s'han equivocat. A continuació, a més a sota, podran veure les opcions correctes.
Si heu posat que els alumnes tenen 3 possibilitats de tornar a fer l'examen, doncs ho poden aprendre on s'han equivocat i fer bé l'examen. Previsualitzem el qüestionari i ara obrim aquí al lateral, obre el calaix de blocs, surt el qüestionari i com que tenen 3 intents permesos, poden començar una previsualització nova i fer-ho bé. Fer-ho bé i rebre una bona qualificació. En resum, els qüestionaris en format test, en format examen, amb una retroacció diferida, són una eina ideal per fer un seguiment de l'avaluació sumativa dels alumnes. Els qüestionaris en format test, amb aquesta retroalimentació diferida, ofereixen una avaluació autèntica i proporcionen als estudiants l'oportunitat d'aprendre dels seus errors i millorar les seves habilitats lingüístiques. Bé, un salut i que vagi tot bé.